petits, joves i grans, estem al carrer, estem promocionant Òmnium Cultural i mai és tard per apropar-vos a una de les nostres paradetes. Ara Òmnium és al carrer, així que us animo que us apropeu a una de les paradetes d'Òmnium i conegueu una mica la tasca que fa aquesta entitat per la nostra llengua i la nostra cultura de Catalunya. En ple segle XXI penso que ens urgeix i ens és necessari estructures com les que ens ofereix Òmnium Cultural, estructures associatives que permeten o ens permeten lluitar per les llibertats democràtiques del nostre poble i també enfortir la lluita per l'alliberament nacional del nostre país. Per això penso que és important i que segueix sent necessari també continuar treballant amb Òmnium Cultural i continuar col·laborant d'aquesta manera amb la nostra cultura, amb el nostre país, per aconseguir algun dia els nostres objectius. Ei! La propera cita, el dia 10 de novembre, a la tarda, plaça Revolució de Gràcia, paradeta d'Òmnium Cultural. Apropeu-vos-hi, sisplau. Adéu.